Bé, estem pujant amunt. Aquí baix tenim la Bronco. Estem tant cap a dalt. A veure si trobem les plaques que volem. Fa uns 2 anys que no l'havíem fet i anem a veure si la tornem a fer. És aquí darrere, no? Darrere d'aquesta... Estem aquí a la part superior dels graus crits. Esquerra i dreta, no? Les puntes. Veus? Bueno, a veure... Vale, farem aquestes dues, no sabem el nom, no? L'haurem de buscar. Mofeta pudenta i tuixó panxut. Mofeta pudenta, una... I tuixó panxut, l'altra. I tuixó panxut, l'altra. Són vies de cinquè, això és el que marca. I, bueno... Maca. Sí. Pies de via. Bueno, ara ve la... Bueno, a veure com està de peus i mans, això. Segura ja, que arribes. He passat que hi havia aquí xaval. Ja, assegura. Sí. Ves tranquil·let, anar mirant peus, bons peus. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ah, ja. Estarà dalt d'aquest drapatxó. Ja sé que tens un bon peu allà. Pues si fa falta tirant d'antipànic. Bueno, però si no poguessis sortir, com que pots fer 1-0...
Vas a... Bueno, seria bo. Sí. Espérate, tengo que mirar cómo surtir aquí de la misma manera posible. No es fácil, ¿eh? Reunió. Vale. Y finito. Tengan en cuenta que si todos tienen la piedra que se hincha de sota, que no por eso no. Fare una cosa. Anirà una mica cap a la... cap aquí. Que és el que passa, que per aquí surts molt cap a l'esquerra. Bueno. Ara que feia una mica de travessia, guarda des de tota l'altra i comença a tibar com un animal. Espera't que estic mirant. Què és el que em doni més confiança? Falta un pouet, espera. Hi havia una cosa. Tens una pedra molt bona. Ja, això. Això és el que volia. Yes.
Espera que m'agafi bé. És que m'estic agotant aquí, eh? Ja, però és que estic de cantó i això no m'agrada gens. És aquest pas, sí. Encara cansat menys. Bueno. Fes foto aquí o què? No, encara no. Encara no, encara no. Encara no. Ai. Sí. Aquí. Un segon, que busqui.
Vale? Venga, Pepillo. Sí, sí, fot calor aquí. Quan hem vingut estàvem ja 9 graus, cosa que... I aquí ens n'anirem a 20 i pico de graus, ja veuràs. I com sempre, aguanta la meva. Aguanta la meva. Sí, aquí hi ha un bon peu. És recte, és recte. Recte, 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 i després ja veurem què fa perquè no veig a l'altre. Espero que tu el puguis veure. Vale, pujant a poc a poc, pots ficar el peu a la ranura, si vols. Ah, bueno. Arribes? Sí, sí. No, no el veig, el següent. Se'n deu anar cap a l'esquerra. Vale. Aquí tens una pedra per bombar la corda. Per... Mira, a 4 dits de la cinta tens una pedra per posar a l'esquerra. No, més cap a la dreta. On, per on passa la corda? No? Ah, aquí. No, no t'agrada? Vale. Vale, jo vol que la veig de baix. Aquí et porto just, vull dir que no... com si estigués en tot roc. T'agafes, eh? Sí, t'agafo, t'agafo. Vale, vinga. Aquest xapa està alta, tio. Ja m'ho imagino. Aquest xapa està alta, tio. Sí. Oh. Hòstia, quin pas, xaval. Bueno, no sé. Sí. Ja, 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 ja. Tampoc hi ha cap mà allò, un bufant gran, però...
He d'anar cap a l'esquerra tot el rato. Vale. Però he d'anar cap a l'esquerra, perquè... Sí, sí, és una mica esquerra. De resant. Esta es una, ¿no? Sí, esta es la primera, va, venga, por la siguiente, ¿qué? Sí, no, la vamos a partir. Te prefereixo una... Prefereixo una poc a poc. Pues que d'aquesta no m'agrada, però m'agrada més aquesta. Que faré d'escaleta i ja està. Aquí d'aquí, no? Sí. Amb un peu aquí. I aquest aquí, vale. El següent està allà. El marronet aquest. Un segon. Has de buscar un bon peu.
Perfecte. Perfecte. Bona roca, eh? Collonut, eh?